Hola a tothom, benvinguts en aquesta sessió on instal·larem una suite que es diu Elasticsearch i Kibana, que ens serà molt útil per ingestar informació en temps real, veure-la, explotar-la i sobretot és una eina que s'acostuma a utilitzar amb logs de sistema, que és el que ens interessa fer, que és treballar amb logs i monitorar-los. Llavors, aquesta pàgina, elastic.co, és on hi ha aquesta empresa, amb tota la seva suite, i aquí a la part de downloads tenim tant Elasticsearch com Kibana, que són les dues suites que utilitzarem, els dos productes de la suite, té més productes. Sempre agafo la versió aquesta Linux 86, baixaré el tar GZ, ja l'he baixat, igual per Kibana, i llavors continuarem amb la instal·lació. Ja parlaré en un vídeo una mica per explicar una mica més en detall què és Elasticsearch com a document store i Kibana com a visualitzador. I a mesura que l'anem implementant ja anireu veient quina funcionalitat té i l'avantatge que jo crec que ens dona a l'hora d'explotar informació i d'obtreure valor d'aquesta informació i en aquest cas, focalitzat a béns de sistema, poder-nos donar compte de coses que estan passant a les màquines d'una forma centralitzada. Jo això ho he instal·lat en un Ubuntu server. Aquest Ubuntu server jo li he muntat un volum lògic sobre l'EVM de logs i un logical volume d'Elastic, un volum grup de logs amb un disc de 10 GB i n'he fet un volum lògic de 4 GB. Serà suficient, si calgués es podria ampliar per donar-li més espai. També això ho he muntat sobre OPT Elastic, sobre aquest directori, i aquest directori OPT Elastic jo m'he baixat els dos tars tant d'Elastic com de Kibana. També he creat un usuari Elastic, que és el que faré servir per executar tot això. És a dir, mai hem de fer servir root o mai hem de fer servir el nostre administrador de sistema o el nostre usuari de sistema de root. Si aquesta aplicació haurà de córrer, no haurà d'estar funcionant, doncs és millor que s'executi dintre del seu usuari amb els privilegis que li toqui. Sempre és millor en qualsevol instal·lació fer-ho així. Si no hi ha cap contraindicació, és millor fer-ho així. Llavors, què farem? Primer de tot, jo el que faré ara és desenzipar aquests tars, extraurem, els extrauré tots dos, Elastic, aquest el primer. Amb això ho desenzipo. Veureu que són dues eines que té bastant codi, són bastant pesades en el sentit que requereixen bastants recursos. Per cert, no ho he dit, en aquesta màquina li he donat 5 GB de RAM, si no m'equivoco, em sembla que eren unes 5 GB, exacte, 5 GB, perquè requereix bastant, és a dir, el mínim de 4 GB, 4 i mitja, 5 per anar bé, aquesta màquina haurà de tenir-ho. Llavors, per poder-ho fer jo que no hagi de tenir una altra màquina virtual per poder-me connectar a aquesta màquina, el que he fet és fer-la amb adaptador PON i aquesta màquina virtual que tinc jo aquí és una IP més de la meva xarxa on estic connectat a aquest equip. Per tant, jo des del meu equip físic faig SSH contra aquesta màquina i així puc treballar. Doncs ara que hem fet d'un, farem el tar també de l'altre. Hem fet ara el d'Elastic, extreure el de Kibana, doncs també l'extraurem aquí. I un cop tenim el codi extret, veureu que Kibana és la part frontal, és la part que ens permet veure amb una eina HTML, amb un navegador web, accedim a tot aquest contingut. I aquesta també és una de les gràcies que des de qualsevol lloc després podem connectar-nos aquí i d'una forma centralitzada veure aquesta informació i aquests logs. Llavors, el que faré com a següent pas, ara el que tinc és els dos directoris, el que faré serà donar-los privilegis, deixar que el propietari sigui de forma recursiva l'usuari Elastic, amb el seu grup Elastic, tant de Kibana com d'Elasticsearch, l'altre directori. Molt bé. Llavors, un cop tenim aquesta situació ja d'inici, a punt de començar la configuració, si comencem per la part de l'Elastic, que és la primera que hem de configurar, perquè Kibana el que fa és funcionar sobre Elastic, és a dir, primer hem d'arrencar l'Elastic perquè el Kibana funcioni i configurar-lo. L'Elastic, dintre del directori config, hi ha un fitxer que es diu Elasticsearch YAML, és un fitxer YAML on hi ha tota la configuració del node. Veureu que hi ha moltíssims paràmetres, nosaltres ara només farem els més bàsics, que són aquest d'aquí, donar-li un nom al node. Els nodes, Elastic acostuma a treballar amb més d'un node, acostuma a treballar en mode cluster, per tant, ara mateix només en posarem un de node, li donaré la IP de la meva màquina, que és aquesta, la 1.100 és la IP que té aquesta màquina on estic ara, i aquí el que li direm és que el discovery que farà inicial dels nodes del clúster, com que només n'hi ha un, deixarem que trobi el node 1. Aquests són els 3 paràmetres que cal configurar. I també, aquí baix,
afegirem a la part del Security Pack, Security XPack. Això què és? És una solució, o sigui, Kibana va començar sempre, i Elastic, sense cap tipus d'autenticació, i evidentment a mesura que ha anat creixent, doncs li han anat afegint solucions de securització. I una d'elles és el XPack, el Security XPack. Perquè això funcioni, el que hem de fer és afegir aquestes entrades aquí. L'XPack, Security, si ho dic bé, Security Enable a True, i l'altre és que pugui funcionar amb SSL, XPack, Security, Transport, SSL, Enabled a True. Amb aquestes dues línies el que fem és activar aquesta funcionalitat de l'XPack. Si no afegim aquestes línies, doncs no s'activa i per tant no podrem autenticar-nos ni accedir en el sistema. Una altra de les coses que cal tocar en aquest procés d'instal·lació, que farem al mínim, ja us dic, és també un paràmetre de sistema perquè pugui tenir més memòria, és a dir, l'Elastic està treballant amb fitxers a disc, tots aquests índexos que gestiona els està gestionant en fitxers a disc. Per tant, se li ha d'augmentar un paràmetre del sistema, que seria aquest d'aquí, sudo sysctl. Tots aquests paràmetres a la pròpia web d'Elastic us ho diuen, és a dir, si busqueu la informació veureu que estan allà descrit, no me'ls estic inventant jo. 262.144, és per augmentar aquest paràmetre. I igualment el que farem és afegir de forma fixa aquest paràmetre en aquest fitxer d'aquí, en el sysctl, si ho dic bé, tc sysctl.conf, i al final de tot hi podem deixar, doncs posarem una etiqueta que és Elastic Parameters, i aquí afegirem aquesta entrada. Per què faig això? Perquè la propera vegada que arrenquem el sistema doncs ja ens agafi aquest paràmetre de memòria ampliat. Llavors, amb aquests canvis, si ho hem fet tot bé, ja hem de poder arrencar la suite d'Elastic. I després farem una última part, doncs com l'arrenquem, amb aquest binari, Elasticsearch, que porta dintre el directori bin. És recomanable que treballeu en el directori arrel de la instal·lació i feu referència a aquests paths, perquè és la forma de que en principi funciona tot bé i sense problema. I ara el que farem serà arrencar aquesta suite d'Elastic. Veureu que, com us deia, si ara ho mirem per exemple amb la comanda top, veureu que comença a consumir recursos, tant la càrrega de CPU com la memòria, veureu que va creixent el seu consum. Aquí, per exemple, amb la càrrega de la màquina es va veient com va pujant. Aquí ho tenim. I també la memòria en algun moment o altre també haurà d'anar pujant aquest consum. Veieu? 2.900, 2 gigas, doncs anirà augmentant a mesura que es vagi executant. Fixeu-vos que el procés aquest d'Elastic, que està corrent aquest usuari Elastic, doncs ja s'està ocupant el 56% de la memòria que té aquesta màquina ara mateix en ús. Molt bé, ara ens queda un últim pas. Fixeu-vos que aquí aquests logs, com sempre, treu molta informació, ja els anireu coneixent, però l'important és al final quan el node està actiu. I aquí ens diu que, per exemple, veieu que el Security is Enabled, que el llicència és mode bàsic, que Elastic té diferents llicències de pagament per altres funcionalitats, però per el que nosaltres farem amb la llicència bàsica és suficient. Què ens queda ara? Doncs si jo vaig en el directori on ho tinc instal·lat, Elastic, jo estic en un altre terminal en aquest mateix server, ens falta un apartat que és configurar les contrasenyes d'accés dels diferents usuaris. Com us he dit, l'XPack l'XPack Security necessita que li afegim o configurem unes contrasenyes inicials per diferents usuaris del sistema. Doncs ara aquí amb aquesta comanda ho fem, de forma interactiva. Llavors, ens dirà que anem a configurar totes aquestes passwords de tots aquests usuaris. Veureu que us en pregunta bastants. Poseu la mateixa passwords per no oblidar-vos a tots ells. D'acord? Ara mateix, aquests usuaris no els farem servir tots. Però aquest procés els inicialitza tots.
I fixeu-vos que aquí, si teniu, jo us recomano sempre que treballeu que tingueu una consola oberta, és a dir, amb un terminal veure el que seria l'Elàstic, que per exemple seria aquest, i en un altre terminal, per exemple, és veure el Kibana, que és el que anem a configurar. Però ara mateix, si mirem aquesta màquina, els ports, veureu que ens ha obert un nou port, que és el 9200. Aquest port d'aquí doncs, és el port que escolta l'Elàstic i el 9300 també, els dos està utilitzant, per tant ens ha obert aquest nou servei aquí. Per tant, la part d'Elàstic la tenim configurada. Ara què anirem a fer? Doncs anirem per la part de Kibana. Recordeu que aquí hem creat en un directori, ho hem descomprimit tot, i aquí ens trobem en el mateix. Sempre és el que us dic, us recomano que treballeu dintre del directori arrel en aquest cas de Kibana, i aquí dintre el que farem serà editar un fitxer que també està dintre de config que es diu Kibana YAML. És un altre fitxer de configuració. Aquí també només tocarem uns paràmetres mínims que seran els del servidor, on aquí posarem el server host serà l'IP que té aquesta màquina. Recordeu que ara mateix tant Kibana com Elàstic està funcionant al mateix servidor. Hi ha situacions que per càrrega de treball Kibana està en una màquina, Elàstic està en una altra, i mentre tinguin visibilitat de xarxa, evidentment els serveis poden estar distribuïts i s'accedeix a cadascun d'ells. Un altre paràmetre que hem de canviar és aquest Elasticsearch Host i li posarem que també arranqui a l'IP que se'ns ha configurat aquesta màquina. I una última cosa que ens farà falta per configurar és els usuaris amb els quals accedim, l'usuari bàsic amb el qual accedirà en el servidor. Ara a veure si trobo la clau. Aquí me l'he passat, aquí està. L'usuari és el Kibana System, s'ha de descomentar aquesta línia, i aquí li posarem la password que hem posat al inicialitzar. Jo l'he posat Elàstic com a contrasenya. Per tant, gravem això, i aquesta seria tota la configuració que necessita Kibana per arrencar. Què farem ara? Doncs arrencarem Kibana, bin Kibana. I amb això ara ens comença a arrencar tot el procés del visualitzador de Kibana. Llavors, veureu que també ens donarà diferents missatges, però al final arriba un punt que si tot ha anat bé se'ns connecta, veieu, aquí, ens crea un índex aquí en l'Elàstic, ara se'ns està creant aquí. Ja us dic, Elasticsearch està emmagatzemant tota la informació en diferents índexos. Llavors veureu que en crea moltíssims, en aquest cas crea índexos per mantenir la informació de Kibana, però al final veieu el que ens interessa és això, server running a aquesta IP. Per tant, què farem ara? Doncs jo agafo aquesta IP d'aquí, anem a un navegador web, anem aquí i provem de connectar-nos aquí a veure què passa. I ens surt la consola de l'Elàstic. Aquí venim, li posem l'usuari que acabem de configurar-li amb la contrasenya. L'usuari és l'Elàstic, que és l'usuari per defecte per entrar. Entrem i ens apareixerà la home. Per tant, el que vol dir és que la instal·lació ens ha anat bé. Aquí ens apareix una home, que anirem treballant una mica què són tots aquests components, però aquesta serà la interfície de treball de Kibana. Llavors, per tant, què tenim aquí? Tenim la part d'Elasticsearch, la part de Kibana, i al final ho comprovem, a part que els logs ens està dient que tot ha arrencat bé, ho comprovem connectant-nos aquí. Per tant, d'aquesta forma tenim la instal·lació mínima i bàsica feta perquè puguem continuar treballant amb la suite. Per tant, fins aquí aquesta instal·lació. Moltes gràcies.